La fàbrica Llobet Guri s'ha convertit aquests darrers 4 dies en una gran sala de joc de darts electrònics. Calella ha acollit la 22a edició del campionat estatal Bullshotter, en el qual hi han participat prop de 700 jugadors d'arreu de l'estat espanyol. La competició ha tornat a la ciutat després d'un parèntesi de 4 anys en què s'han disputat en d'altres localitats de la costa catalana com Lloret de Mar i Platja d'Aro. Calella ha millorat ara les condicions i prestacions que ha ofert a l'empresa organitzadora amb l'objectiu d'incorporar un nou esdeveniment d'interès turístic. Així ho manifestaven les dues parts en la signatura del conveni fa uns dies, quan van dir que esperaven que la prova finalitzés de forma satisfactòria. La valoració, hores abans d'acabar-se el torneig de darts electrònics, ho venia a confirmar. Hem tingut molt bona recepció, hem tingut molts bons números, comptem amb gent literalment a nivell nacional de tot arreu, comptem, em sembla que amb 20 províncies, quasi 700-800 persones aquí durant 4 dies, per tant estem molt contents, molt contents. Satisfacció per part de l'organització, també per l'espai que l'Ajuntament els ha posat a disposició, la sala amb columnes de la fàbrica Llobet Guri, on des de dissabte i fins dimarts una 80ena de màquines de darts electrònics han estat funcionant gairebé sense parar. Per allà hi han passat els jugadors, que també n'han sortit força contents. Els participants, molt positiu, molt positiu. La veritat és que el lloc els encanta, la gent també molt encantadora. D'aquí la gent, en principi, ve a jugar a dardos, però bueno, també toca una mica de festa i surten a menjar, van a la platja. La veritat és que ho disfrutem moltíssim. El campionat estatal Bullshotter de darts electrònics es presentava a Calella amb més de 22.000 euros en premis per les 7 categories del torneig, a més de 24 viatges per participar al Mundial, que es disputarà a Chicago, i altres 17 per l'europeu, que tindrà lloc a Holanda.